El temps passa i amb ell cavalquen les tradicions. Sentir eixes mans ajustant-me la gilava. Aquells matins carregats de cadires. Guardar el lloc amb paciència. Són moltes les tradicions que segueixen en peu. I encara que les nostres festes siguin internacionals, mai hem d'oblidar que aquestes arrels són el que ens han permès tocar el cel. No oblidem mai el futur, eixos somriures nous, eixes llàgrimes d'emoció i els nervis que cremen per dins abans de començar qualsevol acte. Perquè res importa quan la música trenca el silenci. En aquest instant, la pell s'erisa i tots caminem a un mateix ritme. És igual la comparsa, és igual el color. És aquesta unió el que ens fa únics. Perquè sense música i sense la dansa no hi hauria somnis que ens facin vibrar, viatjar en el temps o descobrir nous mons. És eixa energia, entre el pas i el ball, la que entreguem com a herència als nostres xicotets, la que entreguem al futur. Anar al bracet a esperar la imatge del morenet eixint de Santana. Veure-lo baixar cap al seu poble, repartint fe i sent el refugi d'esperança per a qui més el necessita. Emocionem-nos, les campanes sonen i anuncien que la festa ja és ací. Alcem-nos i aplaudim la nostra essència. I que amb cada tro de l'arcabús el fum porta la nostra estima als que ja no estan amb nosaltres, perquè gràcies a ells vam entendre la festa com el que és. El batec d'un poble unit.